Catalans i catalanes, siga tothom benvingut a un nou vídeo de YouTube. Actualització a 11 setmanes, episodi ja número 14 a YouTube. Vídeo que ve carregat, ve intens, no tant per l'entrenament, sinó pel que vindrà després, que ja veureu. Però avui toca entrenament de cames, així que ens veiem al gimnàs. Molt bé, després de fer els panxells, abduccions, adduccions i el rull femoral tombat, fem el pes mort com a 5è exercici de la sessió. Ja hem aproximat. Només em falta trobar un fiador, que l'altre, aquí n'hi ha un, allà em falta un. I comencem amb un top set amb 160, on buscarem unes 6-7 repeticions. El més complicat d'aquesta sèrie d'ara és ajustar-me al RIR, que he de fer un RIR 2, 3 i sempre em passo. I després faig el back-off, on baixo el pes i busquem unes 8-10 repeticions, que aquest back-off, si no recordo malament, és RIR 1 o 0 i acaba sent un RIR 2, faig al revés. Però farem el que bonament podem. A l'hora de definició, ja a poc ens estem apropant al que toca, ja veureu. Ara un clip, quan estava fent adduccions. No havia fet ni quàdriceps ni res encara. Portava, crec que em sembla, 2 exercicis i ja portava una bona vascularització, un bon bombeig a les cames. I això, 5è exercici, pes mort. Després ens queda fer una pressió de cames horitzontal unilateral. Farem després una màquina que no diré el nom, perquè o ja haurà sortit o estarà a punt de sortir el català correcte o en el DIP, així que m'ho reservo. I poc més. Pes mort estic jo ara i estaré després al vespre com el dia vagi bé. Estic molt nerviós.
Entrenament finalitzat, ara estem cap a casa, al final em dutxaré a casa, ja que vaig un pèl just de temps. Ara mateix és 1:15, he estat unes 2 hores entrenant i ja he anat ràpid per això, per no fer tard a la cita important d'avui. Vaig a dutxar, canviem d'outfit i ja us donarà una pista de quin és l'esdeveniment tan important que hi tenim ara. Bueno, això ja dona una pista, no?, de què toca avui. I aquí portem el sopar i ressopor d'avui, així que som-hi. Ara també estic començant a patir les conseqüències d'haver entrenat cames fa escassament 2 hores i de que l'estadi estigui en pujada. Tot sigui per l'equip. Quasi que el dia el Castellà no ens va tant. Bueno. Les cames no em responen, però som de segona. Doncs ja estem al dia següent i tocava fer una mica la cloenda del vídeo d'aquest episodi que ha estat apoteòsic. No sé si haurà quedat tan èpic com ha estat el dia, perquè la veritat és que el dia d'ahir no va tenir cap mena de sentit. Una mica el feien por de tenir la incertesa de si el vídeo tindria un final feliç o no, perquè qui més em coneix sap que li dono molta importància al descans, a la gestió de l'estrès i fer que, en definitiva, que les coses que tu no pots controlar directament no t'afectin molt. Sobretot doncs, això, relacionat amb el tema de l'estrès i de mantenir uns nivells de cortisol baix. I doncs, se'm diu molt que tinc una personalitat molt estoica, que sóc com un monje Shaolin, se m'ha dit alguna vegada. I això, doncs sempre intento una mica de l'1 al 10 estar com en un 7, està bé, però tampoc està molt malament. Que les coses bones m'afectin, però tampoc m'afectin en excés, per quan vingui una dolenta no em destrossi i em deixi fet caldo, deixem-ho així. Però sempre hi ha un però. I en aquest cas, aquests últims anys he estat amb el futbol, amb el Sabadell, amb el grup d'amics que comencem a seguir l'equip de la ciutat i ostres, és que són 2 ascensos en 2 anys. Què tenim a Urri? Com no m'he d'il·lusionar? Llavors, és un dia, ahir va ser un dia on al principi del partit, el company que tenia al costat, recordo un moment que em va dir «Però com pots estar tan tranquil, tan estoic?» Em va dir així. I això va ser potser al minut 10, perquè la que van fer ja el primer gol, ja em vaig deixar emportar per les meves emocions i va ser un caos. Però mira, l'anada vam perdre 1-0, un gol en pròrroga i ens servia i en vam fotre 4, o sigui que espectacular. Avui és dia de descans, l'esmorzar no cal que us l'ensenyi, ja que l'últim episodi que tenim a YouTube és on us ensenyo com és la dieta del dia de descans. El dinar, la resta d'àpats igual. Avui és la rua de l'ascens, que ja em va bé per fer aquestes 14.500 passes del dia. I poca cosa més. Espero que us hagi agradat aquest episodi fora de lo convencional, també. I recordeu donar suport i compartir aquest contingut si us agrada i ens veiem a la propera. Ara la merda serà
que per les meves competicions segurament em perdré alguns partits, espero que no siguin desplaçaments importants, però a veure.